L'explicació del repte 1 i del repte 2 la farà la mateixa persona, que és el Gabriel Lampreave, que és el coordinador del cos d'agents rurals pel seguiment de publicacions d'Osllop. El repte 1 en concret és un repte dedicat a la millora del seguiment de la fauna salvatge i el repte 2 és els sistemes automatitzats de foragitament de depredadors per la ramaderia extensiva. Així doncs, Gabriel, si vols, pots començar. Bon dia, soc Gabriel Lampreave, del cos d'agents rurals. I, com ja m'han presentat, us explicaré una mica el primer repte, que seria el que faria referència a la millora del seguiment de la fauna salvatge. Amb el seguiment de la fauna salvatge i principalment dels grans carnívors, que és on hem enfocat aquest repte, el que venim fent servir habitualment són els collars GPS i també VHF, que són els que s'han fet servir ja des en els últims anys i antigament només els que anaven sense GPS amb VHF. Aquí teniu, per exemple, una fotografia d'un collar perós, és el collar que se li va reequipar amb l'os gollat quan el vam recapturar. Com veieu, un os és un carnívor gran, permet que el collar porti una bateria important, que és la part de sota, i al ser un animal que té un pes i una potència important, pot suportar un collar així d'unes dimensions grans i amb un volum important. Aquest collar funciona via satèl·lit. Quan l'animal s'orienta amb el satèl·lit, ens envia la localització i ens envia les dades, ens les descarrega i les rebem a l'ordinador, al mòbil, al taulet, el que tinguem preparat per a aquesta informació. També el collar emet una senyal que pot ser recollida directament sobre el terreny, quan fas el seguiment amb una antena d'aquestes portàtils i sobre el terreny localitzar on està l'animal. És el seguiment clàssic, el que s'havia fet tota la vida. Aquest seguiment t'obliga a fer unes triangulacions per localitzar el punt exacte on està situat l'animal, a prendre com a mínim 3 localitzacions i a fer una triangulació per situar on està l'animal. I el problema que té amb els grans carnívors és que, com que es mouen per àrees molt grans i en territoris molt grans, és molt poc pràctic, perquè quan tu estàs localitzant l'animal, a la que vas a fer la segona localització, igual l'animal ja t'ha traspassat, ja ha sortit de cobertura. Al cap de 2 dies de tenir un animal equipat amb això el perds, ja no saps on està, necessites volar amb avioneta o amb helicòpter per tornar a localitzar-lo. Per això s'ha tendit als collars GPS, que amb animals que tenen àrees de campeig molt grans, fa que la informació la tinguis exacte del lloc on està i no hagis d'anar tu a darrere de l'animal. Quina informació ens aporten aquests collars? Aquests collars GPS, que són els que venim fent servir avui en dia, veieu aquí, per exemple, teniu un mapa amb les dades que ens va portar el seguiment d'una temporada, d'uns mesos, de l'os gollat. Cada estrelleta seria un punt de la localització. Aquí està en una escala molt gran i veieu que les estrelletes se solapen, o sigui, estan molt enganxades, perquè, fixeu-vos, això lliga una mica amb el que us he explicat ara fa un moment, el desplaçament que és capaç de fer un mascle. O ja tens un mascle d'Esbru, sortir des de la Vall d'Aran, arribar fins al Pallars Jussà, entrar a l'Aragó i tornar a petar quasi pràcticament a l'alçada de la Vall d'Aran, però per la banda de l'Aragó. I tot això ho fa movent-se, desplaçant-se, sobretot a l'època de cel, que és quan els fan els desplaçaments més grans, cosa que ja us evidencia la dificultat que tindríem de fer aquest seguiment amb el mètode convencional. Anar amb l'anteneta i el receptor per terra seria impossible perquè als 2 dies el perdríem. Cada estrelleta seria una localització nocturna i cada rodoreta seria una localització diürna. Doncs aquests collars, quan l'animal s'orienta amb el satèl·lit, ens envia la informació. Què vol dir això? No tenim la informació a cada moment, no tenim la informació en temps real, tenim la informació quan passa pel satèl·lit. A vegades podem passar 2 dies o 3 dies sense tenir la informació i de cop en aquests 2 dies, quan passa o 3 dies i s'orienta el satèl·lit, ens aboca totes les dades. Per tant, la informació no sempre la tens al moment, a vegades tens un decalatge de 2, 3, 4, 5, 6 dies. Depèn dels casos i dels llocs on estigui situat. Si us faig una diapositiva per ensenyar-vos amb una escala més petita, no d'un desplaçament de tants dies com aquell que havia anat molt al sud, veieu que el que ens dona les localitzacions seria, per exemple, cada estrelleta i el que fa l'aparell és, perdó, les dades quan les rebem, una estrelleta seria una posició nocturna i a la següent posició que ens ha abocat tirem una línia recta. No vol dir que l'animal hagi anat exactament per allà, sinó que és d'una localització a l'altra, tirem una línia recta, però no sabem exactament per on ha passat l'animal. D'acord? I això seria la informació que tenim a dia d'avui, amb els collars que fem servir i la informació que en traiem. A part d'aquests collars porten un sensor de mortalitat, que quan l'animal
mora, o sigui, l'animal deixa de bellugar-se, deixa de moure's, ens avisa i ens envia una senyal de mortalitat perquè puguem accedir al punt on hi ha l'animal i recuperar, en aquest cas, el cadàver. També porta un sistema de despreniment automàtic del collar. El collar es pot desprendre, això es programa, i es pot desprendre al cap d'un any, al cap de 2 anys, al cap de 3 anys, quan interessi, perquè si ja li volem treure el collar a l'animal, perquè ja no interessa més recollida de cebes i tampoc té cap sentit que l'animal hagi anat tota la seva vida amb el collar penjat al coll. Clar, els grans carnívors són uns animals que tenen unes captures que són complicades. No és fàcil agafar un os, no és fàcil manipular-lo, no és fàcil posar-li un collar. Els sistemes de captures d'aquests animals comporten una infraestructura complicada i una logística realment complicada. Els ossos s'agafen de 2 maneres. Una de les que hem fet servir aquí és aquesta caixa trampa, les caixes Culver, són unes caixes cilíndriques metàl·liques, i els ossos entren a dintre. La prova que s'agafen els ossos aquí teniu un os un cop estava dintre, veieu que treu el nas i la pota per davant, els ossos es capturen amb això. Un cop tens l'os capturat dintre la trampa, el següent que s'ha de fer és immobilitzar-lo, anestesiar-lo, marcar-lo, prendre-li tota una sèrie de mesures. Com us deia, és una logística complicada, hi ha d'haver una seguretat, fixeu-vos que sempre hi ha algun agent armat, perquè si l'animal fa un moviment estrany, si l'animal es desperta, si l'animal no s'ha quedat ben adormit, qualsevol cosa pot haver una situació de risc. L'animal sempre està assegurat, i veieu que està assegurat amb un cable d'acer a una de les potes, amb un punt fix, perquè ningú pugui prendre mal amb algun moviment brusc d'aquests animals, però com veieu, no és una captura d'un animal senzilla que la puguin fer 2 o 3 persones, sinó que implica un desplegament molt important de gent i de mitjans. No només això, sinó que, com que els animals a vegades cauen a les trampes de nit, interessa no tenir l'animal moltes hores a la trampa i fins i tot has de tenir gent desplegada al terreny si fa falta per poder estar a la nit mateixa per intentar treure l'animal. Un animal d'aquests grans dintre una trampa d'aquestes s'acaba autolesionant, s'acaba fent mal i això tampoc no interessa ni és el que es persegueix. Un cop tenim l'animal marcat i el tenim marcat amb collar, és el que, per exemple, vam fer amb l'os Goiat, quan estava acabant la seva bateria es va voler tornar a recapturar. Quin avantatge teníem? Com que estava marcat, sabíem per on es movia. Llavors ens podíem plantejar anar a buscar-lo i a capturar-lo, perquè sabíem per on estava passant en cada moment. Aquesta captura encara és més complexa. Aquesta captura aquí la vam fer amb helicòpter. Penseu que a Europa es capturen ossos amb helicòpter, s'han fet diverses experiències el que és a Escandinàvia i els països nòrdics, però cap al sud d'Europa la primera que s'ha fet ha sigut aquí a Pirineus, la va fer el cos d'agents rurals i la vam fer amb el cas de l'os Goiat. I això encara és molt més complex que l'altre sistema de captura que hem vist, que és la caixa TU. Molta gent, ja veieu, hi ha d'haver gent al terreny, gent al terra, localitzant l'animal, intentant veure la gent que volarà en l'helicòpter. El desplegament és brutal. La captura, a més, la persona que farà el tret per anestesiar l'animal, a l'helicòpter això la Dèlia que us ho podria explicar més bé tots els protocols, però hi ha uns protocols superestrictes perquè la persona que farà el tret i capturarà l'animal va penjat del patí de l'helicòpter, se li treu la porta de l'helicòpter, amb totes les coses que això suposa. O sigui, l'helicòpter està volant a l'aire, entra aire per allà, hi ha soroll, hi ha moviments, hi ha vibracions, és una situació complexa i complicada. I no és gens fàcil tirar el tret de l'animal en aquest moment per anestesiar-lo. Un cop l'os ja està anestesiat, ja s'hi ha d'accedir des de terra, llavors ha de pujar l'equip de terra i ha fet totes les manipulacions i en aquest cas va fer la restitució del collar. Perquè us doneu compte una mica de la complexitat que té això, perquè jo us ho puc dir, us he posat un vídeo petit de 10 segons de quan vam fer aquesta intentona, diverses intentores que vam fer de captures de l'os Goiat, perquè veieu, tot això passa amb l'helicòpter movent-se, amb el soroll, amb el moviment, el tret no és fàcil, l'os es mou, veieu que el terreny és accidentat, i us feu una idea de com funciona això una mica. Aquí teniu l'os que ja es veu. L'helicòpter es fa servir en aquesta funció per fer sortir l'os. L'os està amagat dintre una zona espessa de vegetació i amb l'helicòpter s'hi atansa i el fem sortir, perquè l'hem de fer sortir a camp obert per poder-li disparar un dard, perquè dintre el bosc seria impossible de poder-li disparar. I un cop se li dispara, el que s'ha d'intentar l'helicòpter allunyar-se una mica, però seguir per veure fins a quin punt es va o queda l'os adormit, perquè després s'hi haurà d'accedir per terra. I hem d'assegurar-nos que l'os ha quedat ben adormit per poder continuar el protocol de captura endavant. Amb els llops la cosa és igual. Els llops es capturen normalment amb un parany a la pota, que el subjecta a la pota. Aquí teniu un llop agafat a la pota. Tot aquest
fang i aquest batader de sorra que veieu aquí l'ha fet l'animal un cop queda atrapat. O sigui, són situacions que estressen molt l'animal i això ens obliga a anar molt ràpid, a ser molt ràpid. Com us deia, si algun dia ens plantegem capturar llops aquí a Catalunya, que de moment no ho hem fet, segurament els equips hauran d'estar sobre el terreny perquè els llops cauen als paranys de nit i alguna vegada s'haurà de fer alguna manipulació de nit, perquè no pots tenir un animal d'aquests 4, 5 o 6 hores acabat un parany perquè s'automutilarà, es farà lesions, es farà mal i fins i tot es pot morir. Per tant, la logística, com veieu, d'aquests animals és complicada. No és capturar animals petits que amb una persona o dues i amb un mitjà senzill es fa, sinó que requereixen d'un desplegament important. També s'equipen amb collars, com veieu aquí a la fotografia, collars d'aquest tipus GPS. Ara, un cop explicat el que fem, anem a proposar el repte. Quin repte proposem? Clar, quins problemes ens estem trobant amb aquests collars? El primer problema que ens trobem és de fiabilitat. Tot aquest esforç, tot aquest ingent de gent per la captura, a vegades hem posat algun collar que ens ha durat 6 mesos. I en 6 mesos has perdut tota una feinada que has tingut al darrere i t'has quedat que no sabem per quin motiu, el collar ha deixat d'emetre senyal i hem perdut tota la informació que estàvem intentant recollir d'aquell animal. Clar, la fiabilitat per nosaltres ens és clau. I si no es pot garantir la fiabilitat, algun sistema que pugui ser reversible, que si falla, d'alguna manera puguem incidir en que puguem tornar a recuperar la senyal. La durabilitat. Clar, quin problema tenen aquests collars? Amb els ossos encara, perquè són grans i els podem posar una bateria que pesa una miqueta, però tot i així, com molt, estirem 2 anys, 3 anys, rarament arribem a passar dels 3 anys d'aquestes bateries. Llavors, hauríem de mirar si pogués haver-hi algun sistema que fos autosuficient, que es recarregués automàticament el collar, que hi hagués algun altre sistema d'alimentació. Fins i tot anem un pas més enllà. No té per què ser igual aquesta tecnologia que venim aplicant de collars GPS. Pot ser fent servir algun altre tipus de senyal, desconec perquè jo això no és el meu ram, però algun altre tipus de senyal que vingui per telefonia, ho desconec, però buscar a veure d'alguna manera que tinguéssim aquesta durabilitat. Un altre element que ens limita molt, la recepció de la informació en temps real. A nosaltres ens aniria molt bé poder tenir la informació en temps real. Ara, a vegades, el que us deia, quan el collar s'orienta al satèl·lit, rebem la informació, a vegades passem 3 o 4 dies sense saber on ha estat i què ha fet l'os, i la rebem a posteriori. Si això ho poguéssim tenir en temps real, ens aniria perfecte per gestionar, a vegades, conflictes que es poden donar amb els ossos, quan hi ha interaccions amb els ramats, que una mica ho explicaré en la segona presentació, en el segon repte. I després també que poguéssim fer aquesta programació i reprogramació en temps real també de la informació, perquè a vegades, per exemple, a l'època d'hibernació no ens interessarà tenir tanta informació de l'os perquè l'os estarà hivernant a la seva ossera i tampoc no tindrem necessitat de tenir tanta informació seguida. Igual, llavors, que tinguem una localització a la setmana en tenim prou i que això ho puguem reprogramar sense haver de capturar l'animal i tornar a modificar el collar o l'instrument que porti. I finalment, també poder, com es fa ja amb aquests collars, poder desprendre el collar i poder-lo recuperar el dia que decidim que s'ha acabat l'estudi o el seguiment que es fa d'aquell animal, perquè tampoc no té cap sentit que l'animal hagi posat tota la seva vida aquell collar al coll si ja no el necessitem tenir més monitoritzat. I un sensor de mortalitat, aquestes dues coses ja les porten els collars GPS, però que aquest model nou, aquest repte nou, també, com a mínim, les hauria d'incloure. Bé, fins aquí el repte 1 i si tot va bé, us passo a explicar el repte 2.